SOS Costa Brava és una federació constituïda per 25 entitats ecologistes i de defensa del litoral gironí i compta amb el suport de protectores i protectors. Persones com tu que creieu en la defensa de la natura i en la conservació del litoral i que us heu sumat a l'entitat. Persones com tu que estimeu la Costa Brava. Gràcies als protectors de SOS Costa Brava i al vostre suport econòmic i personal, hem impulsat procediments judicials per defensar molts llocs de la Costa Brava. A Cadaqués per defensar la muntanya de Saguarda, a Begur per preservar aigua freda i oposar-nos a la construcció a la Pedrera de Santiga, Sarriera, Puig Montcal i Port d'Espí. A Palafrugell per impugnar el macroxalet del Golfet i el Pla Especial dels Jardins de Cap Roig a Calella. A Palamós per protegir la Pineda d'Angori i la Pineda de la Fosca. A Lloret, amb l'aturada de la prolongació de l'autopista del Maresme. Gràcies als protectors de SOS Costa Brava, hem endegat també accions davant l'administració per protegir i oposar-nos a l'urbanització i edificació de molts àmbits, com l'ampliació de la marina de Port d'Aro, les obres de Punta Brava a Sant Feliu de Guíxols, el projecte d'urbanització d'Aigua Xalida a Tamariu, l'urbanització de Bosc Major i Mas Gispert a Begur, a Cadaqués per oposar-nos a l'avanç del POUM i als 1.000 habitatges previstos. Gràcies als protectors, impulsem la campanya per salvar les pinedes a Llafranc, a la muntanya de Sant Sebastià, a Tamariu, la riera de Masllor, al Canadell de Calella, a la platja de la Farella de Llançà, a Escalders, a Portlligat. A Pals hem defensat Radio Liberty i la conservació de les pinedes de la platja i hem exigit a la Generalitat la compra dels terrenys de la base Logan a l'Estartit. Hem organitzat actes, concentracions i manifestacions a Port d'Aro, a Sarriera, a Pals, a Palafrugell, amb un únic propòsit: defensar allò que és el patrimoni de tothom. I hem reivindicat i aconseguit la creació del Conservatori del Litoral de Catalunya, un organisme públic destinat a comprar terrenys amenaçats al litoral per preservar-los. I tot això ha estat possible pel vostre suport. Gràcies per fer-vos protectores i protectors de SOS Costa Brava. Gràcies per fer possible aquesta immensa i preciosa lluita. De tot cor. Fes-te protector o protectora. Et necessitem. SOS Costa Brava.